Hola, em dic Florence, soc del Canadà, soc una estudiant de doctorat en epidemiologia ambiental i treballo a IS Global. Estic molt contenta de poder compartir el meu projecte de recerca amb vosaltres. I també voldria agrair la nit de la recerca que ens donés aquesta oportunitat. La nit de la recerca és un esdeveniment públic dedicat a la divulgació de la ciència i el seu objectiu és aprovar la recerca, la innovació i els seus protagonistes al públic de manera planera i divertida. En la meva presentació, titulada Cities Health, quan la ciutadania lidera la investigació en contaminació atmosfèrica i salut mental, tractarem els tres aspectes de la meva investigació. En primer lloc, us explicaré breument què és la ciència ciutadana. En segon lloc, us presentaré el projecte de ciència ciutadana en què participo com a investigadora, que és el projecte Cities Health. Finalment, parlarem de per què és important investigar l'efecte de la contaminació de l'aire en la salut mental. El terme ciència ciutadana està popularitzat molt i podem trobar moltes definicions diferents. Però el concepte principal és que es tracta de fer ciència amb una implicació activa del públic general. Cada vegada s'està fent més popular a causa de la proliferació i la integració de les tecnologies de la informació i la comunicació a la vida quotidiana, ja sigui a través d'internet, telèfons intel·ligents, xarxes socials i altres tecnologies que permeten recopilar, compartir i analitzar dades amb més facilitats. Un altre concepte de ciència ciutadana molt important és la cocreació, és a dir, la relació deliberada i democràtica entre experts i ciutadans per dur a terme un estudi científic. No es tracta només de compartir dades amb científics, sinó de prendre decisions amb ells, crear la investigació junts. En altres paraules, és una oportunitat perquè els ciutadans no només siguin objecte de l'estudi, com en la investigació tradicional, sinó també que siguin coinvestigadors. Els ciutadans tenen molts avantatges a implicar-se en aquest tipus de projectes. En epidemiologia ambiental intentem entendre la relació entre la salut i l'exposició a diferents contaminants, com per exemple la contaminació atmosfèrica. Això es converteix en una oportunitat perquè els ciutadans investiguin la contaminació que més els preocupa en el seu entorn, on viuen, on treballen, els carrers on passegen. Ara m'agradaria compartir amb vosaltres el projecte de ciència ciutadana Cities Health. Treballo en aquest projecte des del gener del 2019. És un projecte finançat a través del programa europeu Horizon 2020 i participen 5 ciutats europees. L'objectiu és desenvolupar per cada ciutat un estudi sobre factors ambientals i salut i portar les preocupacions de la ciutadania en matèria epidemiològica al centre de l'agenda de recerca. A Barcelona, el projecte és coordinat conjuntament per IS Global i Ideas for Change. La clau del nostre estudi és que els ciutadans participen en tots els passos de la investigació o identificar què investiguem, és a dir, co-creem les preguntes d'investigació per explicar els problemes que ens preocupen. 2. Codissenyar l'experiment científic. Dissenyem conjuntament un estudi experimental per contestar les preguntes d'investigació. 3. Recolectar i analitzar les dades. És a dir, recolectem dades sobre la contaminació de l'aire i la salut per analitzar-les junts. I 4. Actuar en una acció ciutadana. És a dir, reflexionem sobre els resultats obtinguts i decidim quines accions podem desenvolupar per millorar el nostre entorn.
En 2019 hem fet diferents activitats per trobar els temes que més preocupen als residents de Barcelona sobre la contaminació de l'aire i la salut, per després traduir-ho en preguntes de recerca i dissenyar l'experiment d'acord amb els interessos dels ciutadans. Ara no hi ha temps per explicar en detall tot el que hem fet. Es va dur a terme un procés participatiu que va involucrar a més de 1.000 residents de Barcelona. Les diferents activitats per implicar els ciutadans van ser votació en línia, campanyes al carrer, reunions i talleres tipus workshop. I la salut mental va ser l'assumpte de salut més votat pels ciutadans a investigar. La pregunta de recerca més popular va ser com afecta a la salut mental la combinació de la contaminació atmosfèrica, soroll i presència d'espais verds i blau. El disseny de l'estudi elegit va ser un estudi observacional en què els ciutadans proporcionen mesures repetides diàries de paràmetres psicològics: atenció, velocitat de processament, estrès, estat d'ànim i qualitat de son. La fase de recollida de dades del nostre experiment està en marxa a Barcelona. Vam començar al setembre i finalitzarà a principi de 2021. Per tant, si voleu participar, encara esteu a temps. Els participants van servir una aplicació mòbil en la qual recompilen informació sobre la seva salut mental cada dia durant 2 setmanes. A més, alguns d'ells porten un tub de captura passiu de NO2 per recollir dades reals d'exposició a la contaminació. Per últim, subratllar per què és important investigar l'efecte de la contaminació de l'aire sobre la salut mental. Primer de tot, Barcelona es troba entre les ciutats més contaminats d'Europa, amb nivells de contaminació per sobre els recomanats per l'OMS. En paral·lel, està creixent l'evidència que l'exposició a un aire contaminat pot ser neurotòxica, és a dir, les partícules contaminants no només afecten els pulmons, sinó que poden viatjar fins al cervell i afectar el sistema nerviós central. De fet, hi ha estudis que suggereixen que la mala qualitat de l'aire pot ser un factor de risc per al desenvolupament de malalties neurològiques, per exemple l'Alzheimer, de trastorns de l'estat d'ànim, com la depressió, d'augment dels nivells d'estrès i també de la disminució de la capacitat d'atenció i de memòria. També els estudis sobre l'associació entre l'exposició a la contaminació de l'aire a curt plaç, és a dir, durant dies o setmanes, i la salut mental segueixen sent insuficients. En conclusió, la ciència ciutadana té un gran potencial per tornar a connectar el ciutadà amb la ciència i investigar les seves preocupacions. La contaminació de l'aire i la salut són temes que requereixen l'aportació de persones no científiques. Els ciutadans ajuden a proporcionar una comprensió més profunda de les dades recollides i aquest tipus de projectes els permeten de produir les seves pròpies dades científiques per obtenir informació sobre els problemes que afecten el seu entorn. Us deixo aquí algunes referències per si vols saber més sobre el tema. Per descomptat, si esteu interessats a participar al nostre projecte, us deixo aquest enllaç aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i ara us convido a descobrir totes les activitats i presentacions a través del canal de YouTube de la Nit de la Recerca.